Aquest mes d'octubre s'està parlant més de l'habitual de salut mental. El motiu que el dia 10 va ser el Dia Mundial de la Salut Mental, però són moltes les entitats i associacions que fan activitats durant tot el mes per commemorar aquesta data. Un exemple el trobem a Mollet, on s'han fet activitats al carrer per donar visibilitat i trencar estigmes. Amb un escacs gegant i partides simultànies, el Club Escacs Mollet ha portat a la Rambla Balmes una proposta oberta a tothom qui volgués participar. Sota el títol Escacs per la salut mental, han volgut posar de manifest els beneficis que aporta aquest esport. Ajuda molt a la concentració, també ajuda molt a saber decidir, a analitzar, a calcular i també a perdre i a guanyar. Una activitat que ha comptat amb la participació de grans i petits, on han pogut posar en pràctica els coneixements d'aquesta disciplina. M'ha agradat molt tot això, com es fan les jugades i les peces grans. Un altre dels punts centrals de les activitats ha estat el Parc de Can Molà. Amb el concert de Versiones Sentidas s'ha posat punt final a tot un matí ple de propostes, totes amb un mateix objectiu. És donar sensibilitat a la població també que hi ha el Dia Mundial de la Salut Mental, que la salut mental ens interfereix a tothom i que és per tothom, no només per la gent que pateix alguna problemàtica. Existeixen problemes i que realment s'han de posar de cara que la gent ho sàpiga, no tothom estem tots bé, hi ha persones que no ho estan tant i a vegades aquests problemes de salut mental estan com molt amagats i sembla que no són del tot com molt importants, i realment sí que ho són. Aquesta jornada lúdica al carrer a favor de la salut mental ha estat organitzada per la Taula Vallesana de la Salut Mental i ha estat el dia gran després de tot un mes d'octubre fent activitats per trencar estigmes vers les persones que tenen algun trastorn.